Hola, em dic Roc Pérez, que coneixeu, i estic a punt de fer de primer lateral d'un 3 de 7 a la diada de la ciutada popular de Poble Sec. I bé, m'he escapat fins ara a portar les ulleres, però ja no hi ha marxa enrere. Som-hi, doncs. La pujada perquè no confiar en mi, no? La regla de mans, aquesta. Vale. Exacte. Que la resta també corri. ¿Lateral? Sí, lateral per Mauri. Però té les ulleres, novato? Rengles a tocar, falta renga. Toni, posa. Espera. Ah. El David, ¿no? Som-hi, Marta. Hola, Raúl. Vinga. No importa que m'apoye, no, Roc? Que estic una mica cansat. Sí, tant, home. Això de treure grapes és una feina dura. Si algú pot trobar un tap per l'esquerra m'ho agrairia moltíssim. La posició en dreta. Contem-me la pressió, vale, Manuel? Merci. Sí, qui menys pressió, vale? Sí, no? Ara? Aquí estem bé. Esquerra, Mauri. Sí. Bé, Cap al Nelo, què vol dir? On està el què Nelo? fem? El Nelo el tens a la teva dreta, Mauri. Vale. Ara? Teatre, primeres, laterals i vents. Vale, aquí es el Menys dreta. Menys pressió, Rafa, menys pressió. Que apreti, dius? Què ha dit, Marta? No l'he entès. Dan, què vols? Padet, diuen que està girat aquesta regla o la regla de vents. Posa't tu d'allà davant i mira, ho arregla. Gerard, trepitja'm a mi. Jo, el meu vaig a la dreta, Gerard. Ves a la dreta. Un passet. Regla, Vaya passet. a de 3 i li passa a la dreta. 1, 2, 3. Sí? Pues vinga, sí. Vale, puja en terços. Hola, el verdès. Terços col·locats. Bé grosses? Puja en quartes. Vinga, va. Qui és la lletra? Arriba en quartes ja. Quartes col·locades. Vinga, Beni, una miqueta. Tu menys, Marta. Vale. Dos us arriben a quartes. Vinga, molt bé. Perfecte. Molt bé, Va, que no es moguin tant. Vinga, arriben dos us ja. Vale. Dos col·locant-se. Vinga, tranquil·litat, Dos col·locats. Esquerra. Vinga, una miqueta Roc, una miqueta Nacho. Vinga. Venga, dreta, menys, venga, esquerra. Ben menys, No tant menys, no tant menys, no tant menys. Vinga, arriba la punxadora, va, tranquil·litat i mans fortes. Vinga, Manuel, clavem-lo aquí. Venga, dreta, més. Vinga, vent de la dreta una miqueta més, Rafa. Vinga, molt bé, tenim Aleta aleta ja. fort, ara. 1, 2 i aleta, va. Va. Vinga. Vinga, seguim. Va. Aguantem i tranquil·litat. Baixa l'enxaneta. Vinga, Mauri. Nacho, va. Vinga. Nacho, fot-li. Vale, bé. Vinga, baixen dosos, va. Menos, Nacho, menos. Vale. Vinga, baixen dosos ja.
Molt bé. Dolços de pinya. Tenim tota la canella a pinya ja. Vinga, seguim, Mans fortes que baixen quartes. Molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Quartes de pinya i baixen terces. Va, molt bé. va, joder! Molt bé, molt bé. Molt bé, colla! Bé, pinya, bé! Sou uns cracs! Vinga, vigilem els caps que baixa el nas. Molt bé. Molt bé, Manuel, tio. Corre, pusa. A ver, Nacho. No estàvem bé, tio, no hem estat còmodes.